A mi sempre em feia molta il·lusió ser capità, però per a poder ser capità jo sempre dic que soc capità gràcies a Déu. També que soc capità cristià, perquè per ser capità té que influir moltes coses. Que la família t'apoyi, que tinguis una esquadra i una comparsa que t'apoyi, que pugues i tinguis la il·lusió de poder ser. Claro, tots els condicionants en què el falli una ja no pot ser. Va ser una il·lusió que tens tu sempre. Jo sóc des que sempre anava a veure entrar a l'eixida perquè sempre m'agrada molt. Els amics tenien molta il·lusió, igual que jo, però igual que jo. La família, sobretot la meva filla, que ja té 18 anys i ja té molta il·lusió. Entonces, jo vaig pensar, què fa un bucanero cristià i amb un capità? Entonces, buscar la forma d'enllaçar-ho i m'han buscat una història que és meitat verdadera i meitat ficció, i jo penso que poca única. La capitania que volíem fer és, ja ho ha dit moltes vegades, en rigor històric. Entonces nosaltres hem buscat dos personatges verídics, ve la favorita i ve per a mi, la favorita serà la meva filla, que no sé si ho ha dit, i entonces representarem a dos personatges berberiscos de tota la vida, o sigui que és tot de la història dels berberiscos. Sobretot salut, perquè ja s'ha donat compte que sense salut no tenim res. I després, sobretot jo, la meva dona, els meus fills, la meva família, els meus amics, molta alegria. Té molta alegria i disfrutar el càrrec, no jo. Jo soc feliç si faig participar tot al meu alrededor. El meu desig és que tota la comparsa participi, o sigui que s'ho passem bé. Jo al final, les meves comissions de trajes i de boato i de tot, saben que jo el primer que mirava és la comparsa, és més, està quasi tot fet menys el meu, perquè jo el primer és la comparsa i la meva meta és que participi tot el món. La veritat és que és millorable perquè hi ha una quantitat de gent jove apuntant-se que és una barbaritat. Entonces nosaltres ja tenim totes les facetes de gent molt jove que va a punt per primera vegada, 50-60 persones, gent molt veterana a partir de 80 anys i nosaltres que estem enmig. Entonces som el nexe d'unió entre la veterania i la gent jove. La comparsa, la veritat que està espectacular perquè ja són 400 i pico, o sigui, gent jove i una energia espectacular. Quan vam fer la comissió d'eventos tots volien fer coses i tots volien pregar, ha vingut molta gent jove.